Bon dia, Miquele. Bon dia, Patricia. Primer de tot, agrair-te que estàs aquí amb nosaltres a Girona, a la seu d'Espora. I res, presentar-te. Miquele Giavini, soci fundador d'Ars Ambiente, una consultoria com nosaltres, en aquest cas Pro Itàlia. Molt semblant, sí. Sí, expert en recollida selectiva i membre o col·laborador del Consorci Italiano Compostatori, el CIC. Exacte. I doncs això, gràcies per ser aquí. A vosaltres, gràcies per convidar-me aquí, sempre és un plaer venir cap aquí, i gràcies per aquesta entrevista. Molt bé. Nosaltres estem contents de tenir-te perquè estem creant aquesta sinergia entre les nostres dues consultories amb aquest encàrrec, amb aquesta oportunitat de treballar plegats, l'encàrrec de l'Ajuntament de Barcelona amb el disseny de la prova pilot per aconseguir un canvi d'hàbits o una ambientalització de les llars a 50 famílies de Barcelona. I llavors això ens ha portat a poder col·laborar junts preparant aquest projecte. Ja, sí, exacte. És un projecte interessant. De fet, és molt interessant treballar en aquest àmbit, que tot el projecte va de canvi d'hàbit, ambientalització, vol dir promoure el canvi d'hàbit a la gent, a famílies mitjanes, i és molt interessant tot això. De fet, és important, en aquest cas, treballem amb tu plegats per dos motius molt concrets, per altres també, però dos motius molt concrets. L'Ajuntament de Barcelona volia experts internacionals i a la vegada veiem que aquesta prova pilot que el que persegueix és promoure un canvi d'hàbits i en molts àmbits diferents, perquè estem treballant-hi amb mobilitat. No només residus. No només residus, mobilitat, energia, compra responsable, malbaratament alimentari, energia, no sé si l'he dit ja, diferents temes per aconseguir que aquestes llars esdevinguin sostenibles o ambientalitzar aquestes llars, no? I una de les tècniques és el nudging. El nudging, sí, això. De fet, vam fer una recerca internacional sobre casos d'estudi, sobre aquesta tècnica de comunicació, diguéssim. No sé si tothom sap què és el nudging. Jo crec que ens ho has d'explicar, està bé. Sí. És una paraula en anglès que vol dir es podria traduir al català com una empenta suau, promoure un canvi d'hàbit d'una manera que sigui suau. En italià és spinta gentile, és algo que no es pot traduir d'una manera tan fàcil, perquè vol dir aconseguir que la gent canvi quasi sense adonar-se del seu canvi el seu comportament. Crec que és important que ens diguis alguns exemples, on això s'ha dut a terme. Sí, tota la teoria del nudging surt d'un llibre que es va publicar als anys 80 de Taylor and Sustain, Nudge. És un llibre interessant en anglès que posa molts exemples de nudging. Això, en la portada hi ha un elefant que acompanya el seu elefantet, saps? Així com fan els elefants. I perquè el nudging és realment això, per exemple, l'exemple més comú, si te vas de comprar a un supermercat, compraràs, sí o sí, algunes coses que et posen a l'alçada dels teus ulls. Això és nudging. Això és bàsicament només, sense utilitzar incentius econòmics, perquè això és important. El nudging no fa servir cap incentiu econòmic i no s'ha de prohibir qualsevol opció. Hi ha una paraula que és en anglès que es diu paternalisme llibertari, o sigui, condueixo en un camí, sóc el teu pare, però et deixo obertes totes les opcions. Això és nudging. Sí. Altres exemples, si vols? Sí, més aplicats amb projectes o altres projectes que has fet, possiblement, no? Sí. Però no comencem per residus, perquè si no sempre parlem de residus. Doncs vinga, un que no sigui de residus. Un que no sigui de residus. A l'aeroport d'Amsterdam hi ha al lavabo dels homes, hi ha urinaris, no sé com es diu això, contra la paret, i van posar una mosca pintada al centre d'aquest urinari per reduir costos de neteja. I això va reduir el 80% dels costos de neteja només per posar una mosca. Perquè es fixaven amb la mosca, no? Important, sí. Això és nudging pur i dur. I altres més enfocats a temes mediambientals. Als Estats Units es va fer i segueix la factura de la llum d'una companyia d'energia que es diu Opower, que està fent servir emoticons, o sigui, caretes, somrients o no, depenent del teu consum comparat al consum dels altres.
I si ho has fet bé, si has estalviat energia, posaran una careta somrient, i si no, diuran, saps que els teus veïns estan consumint menys que tu, però clar, el missatge, si veus, ja introdueix una mica el tema, el missatge és positiu, és quasi que els altres ho estan fent així, tu per què no? Ja, jo veig, a veure, o sigui, vaig escoltant-te i reflexiono, no? Llavors, nosaltres també a Espora, amb les 3 àrees que tenim, comunicació, campanyes i estudis tècnics, no? Veig que la tècnica del nudging, pel que vaig entenent el que em dius, doncs la tenim present, però sempre com una mesura complementària, perquè m'ha vingut ara un exemple, per exemple, quan deies de les caretes, no? Vas per alguna de les carreteres, no totes ho tens, a vegades en entrades de ciutats també, i en funció del límit de velocitat que hi hagi establert, si vas per sobre hi ha una... o no, bueno, si vas per sota hi ha una careta de color verd i somrient, no? I si estàs per sobre, aquesta careta es torna taronja o vermella, o a vegades això, ben vermella, i de trist, no? Exacte. Normalment, bueno, a mi em passa, la tinc vermella, sempre. La tens sempre vermella. Tristament la tinc vermella. Sempre de pressa. Sí, sempre de pressa. Però clar, en canvi, si en aquella entrada de la ciutat o en aquella curva que he de fer o aquella carretera que s'ha d'anar amb un límit inferior al que, bueno, al màxim, hi ha un radar, doncs intento, si ho veig, intento reduir la velocitat. Segurament la gent que haurà posat aquesta careta haurà mesurat el canvi, o sigui, la reducció dels accidents en aquest tram d'autopista, però segur que si una cosa és repetitiva i sempre així, de la mateixa manera, després d'un temps perd l'efecte. I per això també el nudging s'ha de pensar molt bé en termes de duració, de modificació dels missatges també. Això realment és nudging, això de la careta, és realment així. Però l'efecte pot ser molt diferent, depenent del fet de, per exemple, si estic comunicant una cosa només a tu, és algo. Si t'estic dient, tothom està conduint a 50 km/h aquí, tu ets l'únic que està Ja, efectivament, interessant, vale. Ho pensaries d'una manera molt diferent, segurament, no? sí. Bueno, o si tots estan amb careta vermella, ja no ho sé. I això, exacte, això és un altre efecte que s'estudia molt en tema, jo no soc sociòleg, però és molt interessant aquest tema. Si tot el món està fent una altra cosa i tu ets l'únic, bueno, potser faràs el que fan els altres, tot i que sigui dolent o bo, saps? Si tota la resta del món és bo, bueno, tu faràs també. I això sí que s'aplica en tema de residus molt ràpidament, o sigui, la recollida selectiva a Itàlia es va desenvolupar així, o sigui, hi ha hagut altres municipis, tu ho saps, no? A Llombardia, que van començar i després tothom va copiar. Sí, completament. Nosaltres també, no? Vam agafar el porta a porta d'Itàlia. Fins quan et sents envoltat per els altres que ho estan fent. I a aquest punt ho fas tu també. Bueno, algun exemple de residus també. De residus, bé, un que vam fer aquí a Catalunya, justament amb vosaltres, vau ser involucrats també, era el projecte LIFE, en què hi érem com socis nosaltres, l'Agència de Residus. A Sant Just Desvern vam provar, i a Santa Eulàlia de Ronçana i altres aquí, Cardedeu, i altres, l'efecte del WhatsApp per comunicar el teu hàbit en tema de residus individualment. Fent servir el WhatsApp, fins i tot amb fotos del contenidor, què tal estava el contenidor que fas servir, per dir-li, bueno, ho estàs fent bé o no. I els altres, fins i tot comunicàvem la mitjana de les obertures del contenidor de resta d'orgànica dels altres, per dir-li a aquestes famílies, sí, tu estàs per sobre, estàs per sota, pots millorar. Per tant, no només reps el missatge tu individualment, sinó que saps també què ha fet el comportament dels altres. Sí. Això és realment un. Un altre molt bo s'ha fet a la ciutat de Latina, a Itàlia, era un exemple en què es van posar adhesius verds, grocs i vermells als contenidors, als cubells. I tu, bueno, t'adonaves, era en relació com una incidència, no? Saps, vermell hi ha problemes, hi ha una incidència, la qualitat no és bona. Però l'enganxina groga i vermella es podien treure, o sigui, no sé si hi havia un pegament més suau que els verds. Sí, tu com veí podies treure la pegatina, l'enganxina, però sí que t'adonaves del teu mal comportament. Llavors, era un nudging perquè tu t'adonaves que tot el món al teu voltant tenia enganxines verds i intentaves canviar el teu comportament perquè, bueno, per arribar al mateix nivell. Jo això, de fet, nosaltres des de que vam implantar les primeres experiències de porta a porta aquí a Catalunya l'any 2000,
mirant molt o mirallant-nos amb Itàlia, la veritat. Doncs, emmirallant-nos amb Itàlia, però diferent a Itàlia. Jo havia viscut i a Itàlia no em deixaven cap adhesiu en aquell moment, l'any parlem de... l'any 2000, sí, fins al 2004, no em deixaven adhesius. Vivia en un municipi que feien porta a porta, però no em deixaven adhesius. I en canvi aquí, no tan acostumats, clar, per primer cop portàvem un nou model de recollida, no?, que donava molt bons resultats, però que s'importava per primer cop i per tant eren les primeres experiències. Vam veure la necessitat que en el moment en què aquella bossa o aquell cubell, pel fet de que o havia sortit una fracció un dia que no tocava o estava barrejat i havia de ser només orgànica de qualitat, no? Òbviament els residus haurien d'estar ben separats, doncs a l'usuari que havia fet aquesta errada se li deixa, encara es fa, es deixa un adhesiu, no?, que ve a informar-li del per què no se li ha recollit la seva bossa o el seu cubell. Llavors això penso que és nudging. D'una banda sí, d'una altra no, o sigui, és una comunicació. D'una banda és comunicació, estic comunicant a l'usuari, al veí, que ho està fent possiblement malament, perquè tu mateix has dit una incidència. Sí, una incidència. Sí, moltes vegades comuniquem els bons resultats. No posem una enganxina verda, sempre posem una incidència. Sí, és com que, sí, clar, és nudging en el sentit de que, bueno, és comunicació. El nudging realment és comunicar i dirigir un canvi d'hàbit fins que, per exemple, si et dic, el teu cubell, si no ho fas bé, t'ho retiro. I això ho van fer a Nova Zelanda, a la ciutat de Quina, no me'n recordo, hi ha un cas molt famós, en què van posar una estrella groga als contenidors bons i van retirar, després de 3 incidències, els contenidors de, diguéssim, eren 120 litres o 240, a les famílies que ho feien malament. I per retornar a tenir el teu contenidor hauries de signar amb l'Ajuntament un pacte de responsabilitat en què et comprometes a reciclar bé i a fer... I això va millorar la recollida selectiva del 40 al 80%. Brutal. És una eina brutal, efectivament, com dius, quasi com o complementari al pagament per generació. I si vols ho parlem, perquè és molt complementari. Sí, està clar. Jo fins i tot veig, no? O sigui, estem implantant pagaments per generació més en municipis que fan porta a porta, no? Perquè ja tenen aquell identificador de l'usuari està identificat, no? I per tant, doncs, és com, ja tenim el primer pas, tenim identificat l'usuari i per tant podem establir una taxa justa i en canvi justament són els municipis que tenen millors resultats, vull dir que aquest instrument que ha d'ajudar a assolir els objectius normatius... Hauria d'ajudar, arriba quan ja tens... Arriba, en aquest cas, amb models que ja són molt top, no? És una paradoxa. És una paradoxa una mica. I en canvi, doncs, potser sí que veig més, el nudging el veig, això, complementari tot arreu, però en el cas de contenidors tancats, o contenidors oberts, però bueno, anem al cas de contenidors tancats que també identifiquen l'usuari. Identifiquen l'usuari, saps el nombre d'obertures de l'usuari, però no saps què hi estàs aportant. Per tant, aplicar un pagament per generació, fins i tot bonificar per un nombre d'obertures, quan no saps si el que estan posant a dins és el que hi ha d'anar, ho trobo una mica estrany. En canvi, el nudging, no? Potser podríem arribar d'una altra manera. Els meus amics residuòlegs catalans ja ho saben, que a mi no m'agrada això de comptar el número d'obertures i bonificar només per número d'obertures. Amb els contenidors, no? O sigui, és estrany. Fiscalment, si ho pensa bé, fiscalment no és un volum mesurat, és un volum estimat, llavors fiscalment no seria aplicable. Però sí que seria aplicable el nudging, perquè pots dir, bueno, la teva mitjana d'obertures de l'orgànica és així, però les altres famílies estan fent això. I llavors sí que és comunicació, no és fiscalitat. Tot i que la llei podria dir-te, és obligatori tenir una taxa justa, és correcte, no passa res. A veure, o sigui, les directives ens ho diuen i la llei catalana encara no ha sortit, penso que anirà per aquí, però la llei espanyola diu que tienda una taxa que tendeixi a pagament per generació. Mira, nosaltres a Itàlia tenim 1.000 municipis. S'acaba d'estrenar fa 2 dies l'informe de pagament per generació d'Itàlia, tenim 1.000. O sigui, no és que són 6 com vosaltres, no, o sigui, encara són 10. Sí, no, en tenim molt poquets. Bueno, a veure, hi ha comarques senceres que s'estan preparant, llavors en sumaran molts més municipis. Ho dius bé, s'estan preparant. Fixa't que després d'aquests 1.000 municipis tenim com 2.000 o 3.000 que s'estan preparant, però és queden així, preparant-se, fins quan no sabem, perquè tenen dades, tenen obertures, tenen targeta i tot, contenidors tancats, però no s'atreveixen a introduir el pagament per generació per diferents raons, tècnica, tecnològica, polítiques i tal. Però en tots aquests casos sí que es podria introduir el nudging com a element. Sí, fins ara, a veure, és un instrument, i vull dir, la llei ens ho diu, és un instrument i ens ha d'ajudar perquè
de fet hem parlat de que sí, que hi ha municipis, aquests municipis, anava a dir bons amb objectius normatius, no? Que han assolit els objectius normatius, però ja és per al model que tenen implantat, no pas perquè han implantat un pagament per generació. Llavors, en canvi, hem d'anar... Entenc que la normativa ens diu que hem de tendir cap a aquesta taxa justa perquè és que la gran majoria no hem arribat. O sigui, parlem d'uns quants que sí, però uns molts altres no han arribat als objectius normatius i llavors ens ho posen com un instrument més que ens pugui ajudar. És el gran dubte i jo tinc una resposta, o sigui, volem apostar per introduir el pagament de generació d'entrada a aquest municipi que es queda una mica darrere o ho volem introduir després? Jo diria que introduïm els elements que permeten que siguin xips, cubells, xip amb bosses, targetes, conductors tancats, però d'immediat fem servir aquestes dades pel nudging i de cara camí al pagament per generació. O sigui, i ja t'ho donaràs i tenim exemples com per exemple Bergamo i altres que va haver-hi una pujada del percentatge de recollida selectiva de 5 o 10 punts només per aquest control. I arriba al 75%, després pots introduir un pagament per generació final com per limitar els últims que s'han quedat darrere i realment no volen reciclar, que seran poquets. Amb tot això que estàs explicant, que parlem, em fa pensar que l'app ciutadana és com una bona eina per poder garantir aquesta comunicació bidireccional, perquè al final, entre administrats i administració, interessa que hi hagin aquests missatges fluïts i que ens permetin aquest canvi d'hàbits que perseguim. D'entrada sí, però realment si ho penses bé, nosaltres volem dirigir-nos a tothom, perquè els que no reciclen no seran els que es baixen una app ciutadana i totes aquestes coses. També és veritat. I això va ser el raonament darrere del projecte Life. De fet, vam pensar fer servir el WhatsApp perquè l'app ciutadana no tothom la baixa. Llavors, si volem fer-la servir, s'ha de pensar d'una manera quasi com si fos una alta forçada al tenir aquesta app. Hi ha casos, Et faccio un exemple que no pinta res amb residus. No, està bé. Als Estats Units, si vols tenir el carnet de conduir, en molts estats dels Estats Units, et posen per defecte que ets un donador d'òrgans. I això és per defecte. I si vols donar-te de baixa, no ser un donador d'òrgans, has d'omplir formulari, coses... Em fa riure perquè jo recordo, vaig estar a Iowa amb una beca fa molts anys, em van fer treure el carnet de conduir, però no em van dir que havia de ser donant d'òrgans, hagués quedat al·lucinant, però bueno, deu passar en altres estats. Clar, els americans no són una bona referència en general, però era un exemple d'opció per defecte. Si l'opció per defecte és tenir l'app ciutadana, perfecte, però si la per defecte és no tenir res... No, clar, que sí s'ha de buscar la manera perquè se la baixin. Exacte. Hem de buscar-ho, sí. No sé, jo m'agradaria que ens donessis algun exemple final de què hem fet en aquesta prova pilot, que estem dissenyant per l'Ajuntament de Barcelona, perquè aquestes 50 llars esdevinguin sostenibles. Quina tècnica de nudging que hem dit? Estem proposant coses senzilles per mesurar els teus hàbits, per exemple, un comptador de la llum que mesuri els teus electrodomèstics individualment i, sobretot, que visibilitzi els teus resultats i comparteixi possiblement en temps reals els teus resultats amb els resultats de les altres famílies. Crea aquesta competència positiva, no? Competència positiva per ser, bueno, el meu veí ho està fent així, bueno, jo també, però en temps real, no després d'un mes, no com la taxa de residus que t'arriba un any després. Vale. Això no funciona. Estem intentant introduir aquest element i a veure com seguirà la cosa amb l'Ajuntament. Molt bé, superbé, molt interessant. Continuarem parlant, Miquele. Segurament. Tenim un Waste in Progress endavant, jo introdueixo això, per tant, continuem treballant. Molt bé. Gràcies, Patri. Moltes gràcies a tu. Vosaltres.